Una sentència ha anul·lat l'adjudicació del contracte de manteniment de l'enllumenat públic de les Franqueses. El jutjat contenciós administratiu número 16 de Barcelona ha deixat sense efecte el contracte que es va atorgar l'any 2014 a l'empresa Electricitat Boquet per un període de 8 anys i 2,3 milions d'euros. El motiu és un conflicte sobre si calia o no valorar una millora feta per una de les empreses que es presentava al concurs. Va haver-hi unes certes discrepàncies dins la mesa de contractació referent a un ítem si s'havia de valorar o no s'havia de valorar. La primera mesa de contractació va ser molt dividida, però després vam decidir, la gent de la mesa, de demanar un informe extern. Aquest informe extern es va demanar a l'ACM, l'Associació de Comarques i Municipis de Catalunya, i ho va encarregar a l'empresa Pricewaterhouse, que és una empresa evidentment solvent, i va fer un informe de que aquest ítem que teníem dubtes de si s'havia de valorar o no s'havia de valorar, ells entenien que s'havia de valorar. A partir d'aquí, la segona empresa que havia quedat va quedar primera, i la primera, com que és un contracte molt golós, va posar un contenciós, i en aquests moments el jutge, en aquesta part, el jutge del contenciós administratiu, doncs li ha donat la raó. L'Ajuntament diu no entendre la sentència i ha presentat un recurs davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Li ha donat la raó en primera instància. No entenem perquè no es fonamenta en cap argument jurídic, no entenem per què no agafa la valoració de la mesa de contractació, la segona, que és la definitiva, i en canvi agafa la primera. Nosaltres el que hem fet és un recurs contenciós, davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, dient que per l'Ajuntament el més beneficiós, evidentment, és que es valorés aquell ítem i que guanyés la segona empresa. El recurs pot resoldre's d'aquí a un o dos anys. Mentrestant, l'Ajuntament assegura que l'anul·lació del contracte no afectarà els franquesins, perquè en tot cas només canviarà l'empresa que faci el manteniment de l'enllumenat públic.